Amb la seva guitarra i una motxilla, en Roberto va arribar a Barcelona. D'això ja fa 26 anys. Va marxar de Palència perquè volia viure de la música i ho ha aconseguit. Aquest establiment és el resultat dels anys que ha treballat fent de músic i productor. Després de, digamos, del primer impacte de, de la pirateria i el que suposa per a la indústria del disco este petit crack dentro del sector, pues eh, decidí hacer el proyecto que siempre había tenido en mente, que era eh, recuperar la música de los años 50. Així és com fa quatre anys va néixer Music Ages, una col·lecció discogràfica que ha recuperat música enregistrada en discos de vinil, convertint-la a format digital en un minuciós procés de restauració del so original. Els tècnics de l'estudi dediquen entre 6 i 8 hores a cada cançó amb un objectiu. Respetar el sonido original de la grabación. Eh, el secreto de Music Ages es... Mostrar el vinilo como si fuera nuevo y que estuviera sonando con una aguja nueva y un tocadiscos bueno de la época, que también lo sabía. Algunos de los discos que aquí venían contenían temas ara catalogados y canciones inéditas que nos permiten saber cómo suena una jota cantada por Carlos Gardel o al Blowing in the Wind de Bob Dylan interpretada por Edith Piaf. La gente mayor se emociona, la gente joven. se emociona a la vez por descubrir algo increíble. Se dan cuenta de que nuestros mayores hacían muy, muy, muy buena música. Precisament l'emoció dels seus clients és el que mou en Roberto a seguir treballant en la recuperació d'un patrimoni cultural que fins ara s'havia vist relegat a les cubetes de saldo de gasolineres i supermercats.